La mediació és una eina que permet abordar el conflicte a través del diàleg. El mediador o mediadora, un professional qualificat i imparcial, escolta totes les parts implicades i propicia espais per poder parlar, escoltar i entendre la posició de cada persona. D'aquesta manera, genera un clima propici per trobar punts en comú que satisfacin els interessos de tothom i, si és possible, arribar a un acord. Per aquest motiu, des de fa 10 anys, la Diputació de Barcelona dona suport als ens locals per tal de garantir l'accés a la mediació per al conjunt de la ciutadania mitjançant serveis municipals de mediació o el Servei Itinerant de Mediació Ciutadana. Així doncs, si us trobeu en un conflicte, podeu adreçar-vos al vostre ajuntament per demanar més informació o sol·licitar una mediació.